Hola a tothom, volia parlar-vos del meu segon llibre, que es diu L'estiu no s'acaba mai, i potser la cosa més fàcil de fer és comparar-lo amb el primer llibre, que era Gats al parc, i dir-vos que quant a extensió els contes són semblants, els temes són diferents perquè, com en el primer llibre, cada conte anava per una banda, un tema diferent, i en aquest cas també cada conte té un tema diferent, i hi ha diferències d'estil, però potser no tant com en el primer llibre, i això, temes diferents, potser hi ha més diàleg i menys descripció que Gats al parc. En algun hi ha més sentit de l'humor, un sentit de l'humor una mica, no sé si arriba a ser grotesc, però ja ho veureu si el llegiu. I algun és una mica més líric i un altre és més diàleg, més, per exemple, com el Nadal de Gats al parc. I això, espero que us agradi i que llegiu molt.